Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició cafetera, ja saben, avui divendres, formato express, alguns temes damunt de la taula, encara que ja puc avançar-los, que quasi, quasi podem parlar d'un monogràfic, perquè pràcticament tot el que està voltant avui al de la nostra ciutat passa pel parc de Sant Pere. Els uns, una cosa, els altres, la majoria, una altra, però avui en primera persona sabrem realment què és el que passa, perquè per això hem optat de convidar avui a l'alcalde de la nostra ciutat, don Arturo Torró, al que ja saludem. Arturo, bona nit, gràcies. Bona nit, moltíssimes sí, gràcies per convidar-me. Al final sabrem la veritat perquè les coses crec que tenen un camí i el camí és el que avui, vostè crec, dirà com sempre eh, la veritat per davant. Sí, home, és que té una veritat, el, el que passa és que, bueno, pues este, este parque s'ha convertit en la catapulta política d'alguns que no tenien eh, pràcticament notorietat i estan ahí, com la senyora Lorena Milbaques o com eh, el grup de Salvem i, el, i, en fi, tots els grups radicals eh, d'esquerres que bueno, no els importa per a res aquesta ciutat ni els importa el Parc Sant Pere i aclarirem per què estan mentint i per què aquesta gent està fent mal, molt de mal al Parc de Sant Pere i està fent molt de mal a la credibilitat política també, de, de, de que ja prou estem, prou de nostres estem polítics i, i bueno, doncs aquestes actuacions no tenen ni cap ni peus però les explicarem i veurà, la gent entendrà que no té ningú sentit el que ha passat. Doncs entrem, immediatament en matèria. Saludem a l'altre convidat que tenim avui amb nosaltres, don Miguel Pérez, periodista. Bona nit. Bona nit. Està vostè desvanint no?, perquè li han pegat per dreta per esquerra, igual que el servidor, en el Facebook. Sí, és normal. L'opinió sempre és sana i quan, evidentment, demostres que la història d'aquesta ciutat no la fa ni el senyor Arturo Torró ni, ni la fa l'anterior alcalde, sinó la fan els seus ciutadans, és quan pica. La història de la ciutat no es pot canviar poden canviar el que ha dit l'alcalde en aquest cas que us diu en blanc i altres negres tot això és marejar la perdiu però la ciutat de Gandia encara no hi ha ningú que l'hagi pogut canviar i això és el que els ha fotut i si no buscarem, buscarem en la història que també sempre o quasi sempre dona la raó es posem en antecedents perquè hi bueno, ha ja un projecte de remodelar el Parc de Sant Pere, un projecte que després de prou reunions, senyor Arturo, pues, ha anat variant, ha anat canviant, perquè vostè feia cas i donava peu, en aquest cas, al veïnat, als que realment eh, estan vivint al costat del Parc de Sant Pere. Sí, nosaltres, eh, com tots els projectes, igual fèiem el jardiner, que reunirem la gent de Corea, i vull dir que això no s'ha fet en la història de Gandia, mai, no s'ha fet mai eh? i eh, a mi m'agrada pues, eh, consultar. Entonces, eh, anàrem a la Junta de Districte, presentàrem el projecte que tenia este govern per al Parc de Sant Pere, i bueno, allí al final, eh, uns que volien una cosa, altres que altra, anàrem remodelant el projecte per a que s'acomodara a el que volia el veïnat, i al final arri arribarem a un projecte definitiu. I entonces, per a última, reunirem a 45 o 50 eh, finques, escales i els presidents, que entenguem que és el que dona, eh bueno, pues lo que dona la veu del voltant del Parc Sant Pere, però no sols les finques al voltant, sinó també les que ni ha en paral·leles, les que n'hi ha en més a fi, tot el que és unes 5.000 persones més o menys representa és. arribarem a un acord, eh de van a elegir, van a elegir cinc representants i aquests cinc representants diguerem observar què és lo que podem fer al parc. I tot a un acord. I el parc es tracta Simple Simplement, primera, de no tocar un arbre, ni un. Segon, de posar dos chocs infantils, chocs infantils potents de categoria per que els xiquets tinguen eh xocs infantils en la ciutat. De posar una zona per que els majors facen gimnàsia, es eh? diu eh, eh zona deportiva per a majors. ¿vale? que està allà en molts parcs i que els majors bueno, pues, van i fan gimnàsia per pues, les articulacions, per a tal, per a major comunitat. Canviar tota la llum del parque, ¿vale? tota, en el plan que tenim d'il·luminació, eh, que fa Gandia, canviar tota la il·luminació. I després, el que són els vials, fer els vials en, en, terra compactar, perquè els vials estan tots plens de, de forats, perquè ja, i si molts anys, tot la gent que va en caire de rodes o la gent de mobilitat no pot anar. Entonces, és eh, mai parlar amb ningú, ni de formigó, ni d'asfalt, ningú, de eh, fer en terra compacta i, eh, i ja està. I això és el que anem a fer. I obrir una porta a, a la part de Beniopa i una altra porta cap a, al carrer 9 d'octubre perquè tinga quatre portes i el parc que sigui més accessible a la gent i la gent pugui entrar per a donar a, a, als carrers que n'hi ha colindans que no tenen ninguna porta, on estava l'antic servei, doncs donar-li dinamització i que això al final és economia i tal. Bueno, doncs això es va acceptar, però claro, això no va caure bé als radicals. Per què? Perquè els radicals el que volen és fer política del parc. I en aquest moment tenim en Gandia un parc seqüestrat. O sigui, un parc on n'hi ha persones que moltes d'elles, per no dir la majoria, no són del, de la zona de, de Sant Pere, i eh, estan ahí, bueno, pues, com veuen en les imatges, estan eh, tancats allí darrere, han tancat el parc que ells, claro, diuen, no, però els candals són de l'Ajuntament, i claro, els candals són de l'Ajuntament, però vostès han posat silicona i han trencat el pany perquè no puguen entrar, i quan anem a obrir el parc, perquè la gent va a i tal, s'agarren i no hi ha manera. Llavors, han en tingut molta paciència, no, ells volen que enviem a la policia, perquè el que volen és que les càmeres diguin el govern de Gandia trau a porraes a la gent d'allí, però no anem a fer-ho. O sigui, sea, el, parque, el, parque, primera, no momentos, el que tenim, ells que obrir el parc, perquè el parc primera, és de tota la ciutat de Gandia. I n'hi ha alguna més important. En aquests moments, el parc és un organisme viu, té la xespa, té peixos, té nenúfars, En fi, què passa? Que està deteriorant-se. Està deteriorant-se. han dit, no, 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 que obri una porta perquè entren els eh, servicis, perquè estan veient, i la gent ja està cansant-se d'aquestes. Perquè jo, convide que vaig a la gent i que veig qui estan allí dins del parc. I quina gent és la que n'hi ha? I veuran que de Gandia, eh, Gandia com a tal i qual, sinó que estan portant gent de fora i estan intentant eh, radicalitzar. I va vindre la senyora Mònica Oltra, que per mi, ui, puc dir-ho així, sí, ho dic, s'ha convertit en una delinqüent, en una delinqüent, perquè aquella que veu una pancarta en la que diu prohibit el passo, articulo tal, Ajuntament de Gandia, i representa l'administració, i vota la valla, no és més que una delinqüent. Però això és la democràcia país. Per ells. Però, eh, entonces, hi tenim a la senyora, a la senyora Laura Milbaques, que això l'ha vingut de meravella per a catapultar-se a l'èxit de la izquierda radical. Perfecte, però n'hi ha que tindre alguna cosa molt clara. El que nosaltres anem a fer en el parc, el que han decidit és veïns, 5.000 persones. No 500 firmes, que hi ha firmat hasta, hasta el gat, m'entens? 500 firmes, 5.000 persones. I en les firmes que han portat, 500 firmes, ha gent de tots els jocs, n'hi ha dos firmes de Villalonga. O sigui, en això què vull dir? Que eh, el que estan utilitzant i estan aprofitant-se de la bona fe de la gent de Gandia i, i, i entonces estan tots els partits d'esquerres allà estan bueno, pues intentant dir nosaltres també som Podemos, perquè al final perquè està de moda, volen fer assemblees allí dins, esta senyora que xilla, per exemple, a nit va vindre al pleno i va obrir unes pancartes allí. Eh, entonces, al final Gandía, Gandía no pot permitir Era, o sigui, el gobierno no tenia un voto y lo que un Secuestren un parque que es de toch y que no dicen fer una remodelació que volen els veïns. El que passa que, torna a dir, jo tinc molta pacència, però arribarà un moment que la pacència es acaba. Ara li passem la paraula al Sr. Pérez, també que emos dona la seva opinió, però avant eh, vull que vegen algo que realment parla de lo que és la democràcia, algo que també repetís mañana alguns Que explenen la boca curiosamente de democracia, pero se la voten a la autorera la cuando les dona la gana. ya ¿no? cree que nos esquina. Ahora, Parles Miguel, pero primero, vegame esas imágenes, señor alcalde. Tiramos el, el parque adelante. Permiso. ¿A favor de los que que acabemos con él? Pues son cuatro. Cuatro, uno, dos, tres, cuatro. Me, estoy, me estoy. Se estén Se, se estén. Me estoy, me estoy. Vale. Pues sale a favor por los vecinos del parque y el parque va adelante por votación popular, hecha en cámaras, hecha adelante todo el mundo y que la gente lo sepa. ¿Y esta gente que está en contra, eh, que eso es democracia o la democracia es lo que es Bolin simplemente? Bueno, es este más distinta a lo que ha el señor alcalde, una radicalización. Y la culpa toda la tiene este señor así. La culpa de Arturo, perro perquè antes no s'havia donat participació, no s'havia fet el que s'ha fet, és a dir, hi ha que tombar a Arturo Torró, no al Partit Popular, sinó sí, a, Arturo. a Arturo Torró. Sí, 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 és el lema, fer fora, pues ara com el fer fora això no ha calat, la gent no, això de fer fora, com és un valencià modern, ho entén, no? Diu, que ah, salvem el parc. I aleshores això s'ha convertit en un baluarte, no? En un tira i afloja, perquè arribar a ser senyor d'alcaldia, el que ha fet, ha fet fora, és un muntó de gent radical que estava vivint de l'administració i fent el que estava fent. Perquè aquesta gent que està ahí a agarrar a la valla, com si fos això, eh, eh, l'ambaixar, en flors i tot, és la mateixa gent que en la vida ha donat participació a ningú d'aquesta ciutat. En la vida. Aleshores, si resulta que jo, com a ciutadà, com a periodista, no tinc ja ni idea de lo que van a fer el parc de Sant Pere. Dirà, eres burro. No, al contrari, jo crec que n'hi ha hagut els canvis que ja no sé ni el que va. I això es demostra de que des del primer dia fins avui ha anat canviant-se. Ningú de tots aquests ha parlat. Jo quan arribo a la, la roda de premsa em veig que hi ha uns taulells damunt la taula. Jo no he anat a triar-los, evidentment. Qui ha anat? Els veïns. Algú haurà anat, algú ha triat, el estan fent les coses, el que no pot ser és no, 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 i resulta que aquestes firmes, per exemple, que dia el senyor Torro. eh, si Mònica Oltra va firmar, què collosa Mònica Oltra del Parc de Sant Pere? I ell està firmant. Jo no diria a València a firmar contra Rita, perquè no sé el que ha fet. Salvem el Cabanyal, jo no sé el Cabanyal. És a dir, això és el, el punt d'inflexió d'aquesta gent que vol que esta ciutat, eixa crispació eh, rebote, eh, esclafisca i que la culpa siga sempre del mateix. És a dir, que esta ciutat era tranquil·la i la culpa d'Arturo Torró. No, són els mateixos ciutadans, d'esquerres, de dretes, de centre, tots els gandians som els mateixos. Qui té la culpa? Arturo que és l'únic que aconsegueixen, perquè una vegada es carreguen Arturo, diria que estem una altra vegada no en el Perquè en aquest cas, eh, senyor Arturo, la gent de Gandia és intel·ligent, és molt intel·ligent i veuen les coses conforme són. Sí, mire, jo l'altre dia vaig veure dos o tres persones que anaren al parc perquè tenien interès i després van vindre i em diuen, alcalde, és que aquests senyors estan dient mentires, ens han dit que va vostè a formigonar el parc i ens han dit que va vostè a eh, llevar tots els arbres fijes, no lleva ni un hable, pero H es la única la única fórmula que tienen para poder engañar a la ciudadanía. Entonces, eh lo que la gente que tiene claro es que este parc es un parc de tots. es un parc que se té que remodelar, porque son els eh, els veïns que han decidit que remodele. Eh, y lo que té que fer este alcalde es primer tiene mucha paciencia y de a Déu que me dona mucha paciencia per a poder aguantar a tots els que estan ahí dins. Eh? Perquè com dia que, ell, que si no me donen presència, això s'acaba en una esprà. Però és el que volen ells, això és el que volen. Llavors, eh, anem a, a tindre presència, anem a intentar que obriguen el parc, i eh, jo sí que li demane als, als, veïns del, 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 voltant que eh, miren el que hem repartit, que miren què anem a fer, que parlen els presidents de les escales, que estan tots a favor, que està tota la gent a favor, i que parlen en estos senyors, i a més d'uno que estan allí, que li pregunten d'on eres? I veurà, n'hi ha molts que no són ni de Gandia. Però venen a apoyar el radicalisme que està entrant en este país. I entonces, eh, evidentment, n'hi ha algun veí del barri de Corea, però ara, en este moment, és que estan allí dins, tancats allí dins, són gent que ve a dinamitar la democràcia perquè, eh, que jo sàpiga, jo tinc la majoria de, de la ciutat i, a més, vaig reunir a tots els veïns, a més, hem fet tot el que han fet. Però, claro, a ells no els interessa. I quan van votar, que tots els que estaven a votar, i estava el senyor del Sa, de Salvem, que, per cert, el president anterior ha dimitit perquè està en contra d'aquestes barbaritats, eh, que li van dir, bueno, doncs pues ja... No, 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 ara vull una assemblea popular. Ara vull no, perdone, vostè sí, per què no accepta les regles de la democràcia? Diga, que un juguete, com el juguete no me lo das, ahora lo rompo, ahí están. i ahí eh, estan. I, bueno, jo dir-li a la gent que estiguen tranquils, que el parc va quedar de meravella, i que quan se facin eh, la remodelació, que va fer-se, eh, eh, bueno, pues serà una remodelació, que el parc guanyarà moltíssim, que els xiquets poden jugar en xocs com cal, no? un laberinto dels anys que estava bé fa no sé quants anys mm -hmm. i que avui cada dos per tres tenim un xiquet en un trau, ¿vale? o persones que no poden anar eh, perquè està, està tot eh, ple de, de, de cloig. o que està ple de fang quan plou i les persones majors no poden anar i sentar-se. I a Xina, un molt de cos, perquè és un parc de fa més de quasi 30 anys, 30 anys. Que, està, que està fet. Llavors, el parc n'hi ha que arreglar-lo. Els drenatges estan mal. I, a més, és molt important. Ve pagar tot per l'administració, en aquest cas, de la Diputació. Ho pagava la Generalitat Valenciana, que anem a fer una obra de més envergadura i anem a fer algo, bueno, pues un parc molt més. Però bueno, arribàrem a la condició de que això era el que anem a fer i ho paga la Diputació de València. Que no ho paga. Si aquests diners no van ahir, se'n van a una altra part de la ciutat. I això és el que aquests senyors volen. Perquè vostè ja pogut fer perfectament el que es feia abans. Faig el que em dóna la gana, no consulti ningú, perquè això m'ha donat dret els vots dels ciutadans, que vostè té una majoria absoluta, ho haurà pogut fer. Sin embargo, vostè gasta la democràcia participativa, és a dir, consulta, pregunta, indaga i averigua què és el que vol el veïnat, què és el que va aportar a terme. Mire, que sapem on estem. O sigui, el que ha dit el senyor Miguel, Miguel Pérez, i és una veritat, o sigui, molts dels que estan ahí estan visquent del mamarant socialista, ¿vale? quan d'aquesta ciutat. Entonces, claro, va arribar Arturo Torrós i s'ha acabat el xollo a la meitat. Entonces, molts d'aquests, jo m'hauria agradat veure un estall en el parc antic, que és dia del País Valencià, que ara es diu 25 d'abril, on està el gimnàs del Ros de Corella i les piscines, allò era un parc més formigó que el que han fet allí, jo no vaig veure ningú d'estos. I més arbres que van tallar. I tallar arbres i feren més mal a aquest parc, jo no vaig veure ningú. A ningú. Per què? Perquè si això ho haguera fet el Partit Socialista, ahir en aquest parc no hi hauria ningú. Però com ho ha fet el Partit Popular, ahí va. Per què? Per què? Perquè volen tornar a aconseguir el eh, mando en Gandia. Perquè saben que ells l'únic que poden fer és estar ahí I, i, I diuen com tirem fora a Arturo Torropos. Pues, Quant al trinquet, antes anava un trinquet de costat molt més gran i ningú va dir res. Faig un trinquet de costat per que no moleste i s'arma el lío de la, la, la part de la gent socialista que, que activa. Fem el Parc Sant Pere? Lío. Mon anem al Clou de la Mota, vas començar, però clar, no va tirar avant, perquè van veure, i al final que veig a la gent del Clou de la Mota com ha quedat, estan tots encantats, però ja has començat en el lío, el que passa que ahir jo no vaig demanar pareixer i vaig tirar el parc acabant perquè entenia que es tenia que fer, i ja està. I aixina eh, li diria que cada, cada tema que ha fet este alcalde, cada tema, sempre són els mateixos, dona igual que sigui a Playa Lluir, Parc de Sant Pere, Trinquet, eh, dona igual, Giringuitos, dona igual, o sigui, sea, estos són ells mateixos que són es que, es cabecilles, eh? Jo no dic que n'hi ha gent que està ahí, que... està convençuda del que fa. Està convençuda i que gent que, que bueno, pues jo la respete, però ells també tenen que respetar a la majoria d'aquesta ciutat. Eh, però ahí són, els que estan darrere d'esta de xua són gent d'esquerres, però extrema esquerre, eh? que és la gent que està manejant este tema i la senyora Lorena Milbaques, que és la que porta la coalició, que no sé ni com es diu, però bueno, la coalició que han fet entre Esquerra Unida, comunistes, Esquerra Republicana del País Valencià, o no, Esquerra Republicana de Catalunya, de Catalunya, de Catalunya sí. crec que és, i, i el bloc, que vaya junta que han fet ahir, marxistes, republicans, tal, i són els cabecilles que estan eh, en aquest tema. Per què? Perquè ells saben que només poden tirar fora a un alcalde democràtic a base de violència. Sí. Perquè el que estan fent avui ahir és violència. Estan destruint el patrimoni de Ciutadans de Gandia. Estan posant en jaque tota la flora i fauna que té aquest parc. Estan deixant, eh, trencant papeleres. I, i la veritat, això és vandalisme, i delinqüència. El que passa és que torna a repetir, han pillat ha un alcalde que té molta paciència. Ara, ara entrarem en aquesta matèria perquè també és curiós que els que volen que el parc no es toqui són els primers que fan botelló, que munten saraos, jolgorios i coses similars, però van més allà, senyor Pérez, perquè també, clar, quan s'han vist que poc o res poden fer, han denunciat el senyor Guillermo Barber, el jutge, immediatament, pràcticament al dia següent, ha desestimat la denúncia. Sí, el que ha estat així és es de marejar-la per dir-ho eh, i a donar-li continuïtat en el temps, a vore fins a on podem aplegar i si pot ser que arriben eleccions millor i si podem, que és l'atravesant d'esta ciutat, al preu que siga i costa lo que coste, imputar a l'alcalde de Gandia. Siga com siga. Aleshores, en, en este cas, el parc, delito medioambiental, però vostè s'ha llegit el que és un delito? No, però igual, jo el denuncio en pau, ja tinc un titular de premsa, que claro. és el que es busca. No es busca eh, el, el seny i el trellat i el consens, no? Es busca crispar i a veure quina forma puc enganxar algú. I en aquest cas, evidentment, el jutge va dir que, bueno, però, però ràpidament, en, hores, i a lo millor en camí em va contestar que no a l'hogar, la va desestimar i, i ja està, ja, però pues ja està, perquè pues ja tenim el titular, i tu quan entres allà en Google i en els ordenadors, l'alcalde el va denunciar per delit ambiental i a Guillermo Barber, el president de la Junta de Districte, però és que al final te dones compte de que açò no pot continuar en el temps, açò té una caducitat, Això és com el 15M que estava allí en la plaça del de, quilòmetre 0 en Madrid i que sí, bueno, pues vale, portava gent, sí, però al final es s'enfla, perquè al final, diu, el que és de Gandia i Gandia no és Nova York, sap a saber qui eres i què estàs fent. I això arribarà a un punt en que el pare de Sant Pere, per hores, per dies, per, per setmanes, la gent es cansarà de veure els mateixos, perquè n'hi ha una majoria ahí silenciosa de unes 10.000 persones que viuen, treballen, conviuen, respeten i passegen per les carrers i al voltant del Pare de Sant Pere. I això no em diu res. Diu, falta que fa. I això no pinten. Si pinta el guió, oh, el que sí que ha llegat a la verja. No, però no, és un barri de 15.000 persones. N'hi ha 10.000 silencioses i moltes vegades el silenci és còmplice de les paraules. I vol dir que potser estan d'acord amb el senyor Torró i amb la remodelació del parc. Però això ni se'ls pregunta ni res. És a dir, que roda i volta és el mateix. I ja estic a la gent a veure en quin punt de la ciutat van a trobar un altre punt perquè si això s'acaba, tenen que anar a un altre lloc. Perquè si entrem en cifres, senyor Torró, que en dia té aproximadament 80.000 habitats, eh, la zona de Roig de Corella 15.000, i jo la vega que més gent ha vist manifestar-se és un 300. Què representa? Sí, 300 era el lo que diuen ells, con lo qual més de 200 no eren i a més ho dic perquè jo estava veient-los. Però el més important era qui anava en aquesta manifestació. Eren tot polítics, d'esquerres, tot, els grups d'esquerres de, de, Gandia i tots els afins. el eh, que no pot ser és que en aquests moments dins del parc n'hi ha 20-30 persones i que aquestes 20-30 persones estiguen amordassant a Morda Santa, tota una ciutat. Per què? Perquè, clar, si entra la policia pues evidentment eh, allò se va, se va liar. Entonces, què és el que volen? Ixa foto, ixa imatge. I entonces, me consta eh, que estan quidrant a altres poblacions, a sectors radicals d'esquerres perquè vinguen al parc. I entonces, mm, jo veig al Partit Socialista i dic, però què fan estos ahí? És es el mateix que feren el Roig de Corella. Què fan estos ahí? Ja n'hi ha algú del Partit Socialista que m'ha dit, nosaltres no estem a gust així, perquè, clar, la gent que n'hi ha dins, que està clavant-se, ja no és una gent que, que va en democràcia, ja no és una gent que ve a veure si entra la policia i la casa en pedraes, A veure si eh, eh, poden generar més violència a fi de que entre la policia i de que s'arme. Una ciutat com Gandia, una ciutat on anem a posar, fixa't, torna a repetir, no anem a tallar ni un arbre, ni un arbre. Si és el compromís que tenim en els veïns i que han fet ni un no, perquè no té sentit tallar un arbre ahir. Segon, Anem a fer terra compactada per a aquests camins, la gent minusvàlida pugui entrar, o la gent que va en, en el, el tacatà, -taca, este que posen els persones eh, majors, o eh, eh, dos parcs infantils de primer nivell perquè els xiquets juguen allí. I, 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 i un, una zona deportiva per a persones majors, per a que es cuiden les articulacions, i arreglar tots els bancs, canviar les faroles. I, i clar, la gent, quan té un dent, diu, i, i això és, claro, però ells volen dir, van a asfaltar, van a tallar arbres i tal, perquè tenen un motiu més per arribar a les eleccions i dir si entrem nosaltres no es tallarà ningú arbre, però si és que no anem a tallar ningú arbre, si és que no anem a fer res. Per això eh, estan intentant eh, bueno, pues que arribi a eleccions en el parc sense fer perquè la gent no sàpia què es va fer ahir en aquest parc. Llavors jo demano als partits democràtics d'aquesta ciutat que repeten la democràcia, que saben, Lorena sap sabe massa què és el que volen fer, ho sap, perquè ho ha vist i ho sap, però, clar, Lorena vol ser la líder radical, perquè és el que se porta ara entre la gent d'esquerres, ser quan més radical i si pots tirar alguna pedra millor. Entonces, el que vol Lorena és, mmm, molta d'aquesta gent, pues capitanejar-la. El Partit Socialista ha intentat, però, però no ha pogut perquè Lorena ha guanyat la partida. I entonces és la líder ara dels moviments radicals d'aquesta ciutat fenomenal. Però això a la gent del bloc de la ciutat que porta tants anys, que porta tants anys, que ha construït aquesta ciutat gent sensata, gent, eh, eh, bueno, que tots coneixen vostès, qui són, el senyor Bernat Rodríguez, gent així, o... Sebrià Molinero. Selfa. Com poden permetir que aquesta senyora estigui fent les barbaritats que està fent? Les barbaritats. A mi ja me costa que hi ha molta gent en contra que estiga votant una valla a un posa prohibido. què tenen que arribar si ja? Què tenen que arribar? A, a violència? A, a pegar-nos? Què és el que estan buscant? Pues estan buscant fer fora el govern del Partit Popular a base de mentires, d'enganys i de, de violència. Jo jo penso que no Perquè en aquest cas, senyor Pérez, eh, bueno, que acusen de, de delito ecològic ¿no? o de medi ambient, els que després eh, deixen un grapat de basura, fan botelló, molesten el veïnat, és eh, es que no s'entén. No, no s'entén perquè jo m'agradaria haver vist a tota aquesta gent que està ahí eh, agarrant la verja de l'ambaixar de Sant Pere, que està ahí criticant les obres, per què no es manifestava quan el parc estava ple de jeringuilles en drogadictes eh, darrere, en tots els respectes per a aquesta enfermedad i aquesta gent, quan aquest part donava por creuar per la nit, quan els veïns es queixaven de la falta d'il·luminació, on estaven? S'importava, diu, un pito, com estava el parc? Perquè no es manifestaren en la vida per a reclamar a molts governs, només uno, a molts governs del Partit Socialista, antic UPB i ara Bloc Compromís, no es manifestaren per reclamar seguretat, més llum, que, que, que netejaren el parc hi ha que passejar el parc així i conèixer-lo. No és només viure allí. I en la vida he vist ninguna manifestació, i mira que porta anys en el periodisme, eh, criticant la situació del parc de Sant Pere. Ara es critica que va canviar-se. És que no ho entenc. No ho entenc. I en aquest cas, eh, respecte a la pregunta que feies sobre la basura, és evident que uno quan està allí, quan ha segrestat el parc, eh, pues, n'hi ha gent que és molt respetuosa, moltíssima en Gandia, i també n'hi ha gent que no. Eh, entonces, l'estar allí fent un concert acústic. Jo, gràcies a això, m'he enterat que n'hi ha aus. Per a la gent major de casa que està llegint-nos, aves, pardalets. Pardals. M'entens? Allí en un ecosistema en aquests quatre carrers i que hi ha que preservar. Bé, interessant l'estudi, però bé, m'agradaria veure-lo que es publicara i poder alegar de que llavors resulta que els espardals que estan allí són espècies protegides. Ens queda un minut, senyor alcalde, i contràriament del que volen fer creure a la gent vostè, eh, va a llevar sement per a posar zona verda, perquè la pista skate desapareix per a posar zona verda. Sí, la pista skate, que eh, és una pista antiga i que fa molt ben menuda i tal, va tot a fora, que és cement pur, això va a fora i va xespa i, i parc infantil. ¿Vale? Pero es que además está en una pista de skate que será de las mejores pistas de skate que hayan. Están les daban de lo que son el campo de fútbol, del Roig de por ella, no estábamos el trinquete. Y se enfrenta una pista de skate espectacular. Bueno, pues el otro día chavales del skate mmm, me ven, es que vas a llevar el skate de, de, de tal y ahora nosotros, y no? Es que no os han contado la verdad. ¿Anima a llevar? Pero ¿anima a hacer un skate un poco de allá, molme gran y en condiciones espectaculares? Ah! I entonces ahi s'enteren. Se però què fa esta gent? Pues, Segueix enganyant, mentint, i ells ho saben, torne a repetir, ells saben lo que es va fer, saben tot, però si dicen que ho fem i la gent ho veu, diran, pues com el clau de la mota, el clau de la mota, a vore qui diu ara al clau de la mota que no li agrà. To món diu que és es espectacular, antes era un niu, allò, un niu fosc, enclotxen, tople de esbarcers, on s'amagava la gent, ho és es espectacular. El pare Sant Pere quedarà igual, espectacular, sense tocar ni un arbre, ni uno. I eh, si veuen, el, ahí està el projecte, fiques els arbres que n'hi han, tots els arbres, i estan els xocs i està eh, l'accés de les portes al costat. I ja està, que algú en aquesta imatge, que estan veient, que me diga quina diferència n'hi ha entre el parc d'avui i el que va, perquè pues ho vaig a dir. La diferència clave és que les persones majors podran anar, les persones disminuïdes en caire de roda podran anar, els xiquets tindran dos parcs infantils de primer nivell i la gent major tindrà per a poder manejar les articulacions i per a que disfruten del parc. Això ni es toquen les portes, ni es toca res de res. Entonces, esta és es la veritat del parc. El que estan dient és es tot mentira, però forma part d'eixa, de jo diria que la gent mantenga part coxina de la política. El que no és deu fer que és enganyar al ciutadà. I això no és deu fer. I aquests senyors, bueno, pues la seva bandera. Ara entenc per què no volen que es faci. Ara ho entenc. Massa obert. Claro. Això és el projecte que tenim en pantalla, que és nou, que no l'havíem vist fins ara en un mitjà de comunicació, jo el veig preciós i ara entenc per què la gent no vol que, que el govern de Gandia el faci. La gent que està allí. Claro. Perquè si tu poses això... Entonces, és... Home, entonces la gent dirà, dirà bueno, això és el que volíem i per això han estat aquests tancats así, trencant el parc, posant en riesgo els peixets que n'hi allí, que estan sense aigua, posant en enúfars en riesgo, embrutant, posant música per la nit, que dient, així, este part que de ser silenciós. I el primer que fan és fan un concert i claven pujant a la valla 200 persones allí cantant i ballant. O sigui, sea, és la incongruència d'esta. De Però a mi, jo no me vull deixar un missatge. Esta és es la gent que vol accedir al govern de Gandia. Ojo, eh? Esta és es la gent que vol accedir per estos mètodes al govern de Gandia. Si estos arriben a l'alcaldia la de Gandia, tot el que ha fet este govern, tot el que han construït, tot el que han fet, caurà, perquè estos molts d'estos, eh? ojo, n'hi ha persones que estan ahí i que estan enganyades, moltes d'elles, sí. però estan ahí. Jo les respeto, la veritat. Però és que enganyen, mentixen, estan destruint el parc, estan no deixant que la gent entre al parc, estan posant silicona en els estan trencant el parc, estan impedint que entre la gent al parc, i això, és, torno a repetir, són delinqüents. Doncs pues no tenim temps per a més, eh, podríem continuar, lògicament, perquè el tema dona, però ja hem vist que per així han passat tot tipus de veus de tots els colors polítics. I com sempre diem, són vostès els que tenen l'última paraula. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies, bona nit. A vostès, bona nit. Alcalde, un plaer, com sempre, gràcies, bona nit. Gràcies a vostès. I a vostès, aquest cap de setmana, molta, molta precaució. Gràcies, molt bona nit.